Ei, benvinguts a Cowboy Dient. Avui jugarem al joc T'has unit. en què consisteix, que ens tenim que ficar de pau. Ara s'apagarà. Espera, Ah, bé. i... No, trampet. Trampet. A veure, Flasmit, en què consisteix? És el joc del calentamans, però portat així a Que l'electrònica. calor! Sí, és un monòpolis. A veure, què s'ha de fer? Que ens tenim que tocar... Ens tenim que tocar els guants i tenen que brillar i a qui li brille perd. Així que són molt senzilles. És un joc per nens, això. Mira tu. Comencem. 3, 2, 1 i... Ui. No, Un punt per allò. no perquè tu també te brilles. Però qui ha tocat, jo? Un, dos, tres. Ok. Ha guanyat Diana. 3, 2, 1 i... T'he tocat. 2 a 1. Oh. Va, millor de 3, vinga. 1, 2, 3, 2... Tu, que encara no he dit 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ah, 1 a 1, este. Va, Tira cap allà. ja està. Però fica't bé, s'ha de veure això. Va. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Au. Au, sí. 1, 2, 3. Ai. Flasmit és un joc De unes manòples que són molt calentes. Així. Això per l'hivern, portau a l'escola, jugar a pati amb... Sí, encara. Amb això. Però ara tenim una mica de calor. Perquè estem a la tardor. Bueno, al Perquè- començament. Perquè aquí ara està fent calor. Aquí està fent calor encara, Vale, com se juga això? S'ha de ficar les mans així. Fiquem una edificació d'això. Un peu no s'ha de moure. L'altre sí. L'altre, bueno. Aquest, el de darrere. Es tracta de esquivar i atacar. Les mans, no els peus. Mans, amb els guants. De guant a guant. De manople a manople. 3, 2, 2, 1 i... 3, 2, 1 i... ui. 3, 2, 1 i... Ha guanyat. 1 a 0. No guanya aquesta nena. 3, 2, 1 i... 3, 2, 1 i... 1 a 1. Em cauen els guants. Estem a 1 a 1. Vale, fica't bé. Fica't bé. Què passa? No s'ha de moure. 3, 2,
1. Una abraçada. Ai, aquí sortirà el negrito. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Va, aquesta no l'ha hagut. Empat. 3, Espera. 2, Va, cal que faig això. 1. 0. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ah, 3, 2, 1. he guanyat. A veure, review. Estan bé, el concepte està bé, però Massa... sensibles. En qualsevol cosa s'il·luminen. El joc consisteix en això. Tocar el guant de l'altre i esquivar. Són monocles Molt sensibles. amb calor, això sí, fan massa calor. No se desenchufe. Ara sí. Si us ha agradat, a la descripció deixem el link per comprar els guants d'aquest joc. Like. Si us ha agradat. Y suscribirse. Ens veiem. Chao, chao.